En aquest ben dit parlarem dels termes conformats per dos substantius sense cap preposició enmig, del tipus estat-nació, decret-llei o poble-fantasma, que tenen conjuntament un significat únic. Per a la immensa majoria d'aquests casos, podem donar dues regles generals. No porten guionet i el segon element no fa plural. Estats-nació, decrets-llei i pobles-fantasma. En posem més exemples, en plural, per a més claredat. Camions-cisterna, carrils-bici, cèl·lules-mare, ciutats-dormitori, dates-límit, episodis-pilot, escoles-taller, granges-escola, hores-punta, qüestions-clau, retrats-robot, sofàs-llit, vagons-restaurant o vaixells-escola. També segueixen el mateix patró els noms de colors del tipus blau-cel, en què el segon substantiu especifica la tonalitat del primer. Així, direm tota una gamma de blau-cel, de verds-poma i de grocs-canari. Només en uns pocs casos, el segon element s'interpreta com a adjectiu i, per tant, porta també marca de plural. Capitanes generals, tinents generals, conselleres delegades o estats membres. Finalment, trobem un cas doblement excepcional, ciència-ficció. Per tradició i consens, s'escriu amb guionet, ciència-ficció, i a més té un plural vacil·lant, que, de fet, no s'usa quasi mai, ciències-ficció o ciència-ficcions. Ben dit, la majoria dels termes formats per dos substantius seguits que conformen una unitat de significat s'escriuen sense guionet i sense plural en el segon element. Estats-nació, decrets-llei i pobles-fantasma.